Doncs hem començat fullejant aquest llibre i fent broma amb el color de la camisa d'en Rafel i ara n'expliquem algunes cosetes més. Jo deia que és un llibre molt ben editat, que hi ha grans fotografies i ara tu ens explicaràs més detalls sobre el seu contingut. Doncs és un llibre magnífic que s'acaba d'editar, que es diu Castells, tocant el cel amb la mà. Els textos són d'en Josep Almirall i les fotografies de diversos autors, hi ha Fèlix Miró, Xavier Saumell, diversa gent. És un llibre que realment val la pena perquè recull totes les colles castelleres del país, totes les construccions, explica exactament com està fet, com es formen les pinyes, està perfectament explicat. Jo crec que és un llibre que val moltíssim la pena. Està editat en català, castellà, anglès, francès, alemany i italià. Per tant, per arribar a un munt de persones que vulguin conèixer més sobre el món casteller, tant de la tècnica com d'això, disfrutar de les fotografies també. És un llibre que està pensat per a aquelles persones que es vulguin acostar al món casteller, gent que hi entén, gent que no hi entén tant. Jo crec que és una fantàstica guia de... Realment, qui no hi entén es fa mirar. És a dir, no és un llibre difícil i de seguida hi entres i comences a fullejar i a informar-te'n. Sí, jo crec que és un bon llibre que, a banda de permetre't saber de quina camisa vaig avui, jo crec que ens pot ajudar molt en aquesta secció. I també hem de dir una cosa... Sí, breument, acabem amb una bona notícia també, respecte al llibre. La setmana que ve explicarem més coses sobre això, però... No vols dir res més? Farem una mena de... Que si us agrada, dimarts connectem amb el Rafel. Exactament, estigueu una mica al tanto. Doncs vinga, continuem. Gràcies, Rafel. Gràcies. Adéu.